Que de fet segurament també la comunitat és tan maca i la gent és tan simpàtica i tan agradable també, perquè és un hobby. Si passés a ser una feina ja tindries un compromís molt diferent amb el que seria fer streams i crear contingut. Sí. Canviem una mica del llenguatge, perquè està el llenguatge del Twitch, que és un directe, a més és un directe molt dinàmic, no? Veig que gairebé tothom que s'ha ficat a fer Twitch ho fa o no sé si ho fa amb l'Stream Deck o amb l'OBS o amb algun programa que vas canviant de layouts contínuament, ara la pantalla gran, ara la pantalla petita, ara poso un company al costat, ara poso un vídeo gran mentre jo parlo en petit aquí al costat o mentre faig... I és un llenguatge molt dinàmic que a sobre és tan directe i que quan tu toquis una cosa, si la pifies, s'està veient el que fas. Sí. O sigui, tu mateixa... Ara, bueno, suposo que no tens un equip al voltant, però normalment tu mateixa que t'estàs fent de presentadora, directora i realitzadora i guionista. Tot. 100%, tu fas tot. Coses que potser en un programa de la tele ho fan 20 persones, o 5 persones, o 10 persones, depèn del programa. Exacte, però clar, és el que parlàvem abans, no? A la tele tot ha de ser perfecte, a Twitch no. La imperfecció fa la perfecció. Llavors, quan més imperfecte, més divertit és, més interacció crees amb els espectadors. Jo moltes vegades l'he liat part d'aquí intentant muntar les coses que no em sortien i, bueno, la gent t'intenta ajudar, et fas unes risses de que no surti i dius, bueno, mira, si no surt avui, sortirà el pròxim dia. Moltes vegades et trobes, jo la primera, precisament avui ho he fet, que comences a fer un stream i a dalt ja posa stream de proves. I testeges coses, com funciona això, a veure si em funcionarà ara que he activat això, i vas provant, no? Sí, és una altra vegada, trial and error, i tu has de fer tot tu. Però bueno, tenim la sort doncs, que també pots establir moderadors al chat, i això és de gran ajuda. Perquè aquests moderadors doncs, poden acceptar missatges, poden declinar missatges, si algú es posa molt pesat li poden fer un timeout, que significa doncs, que està certs segons o minuts que no pot interactuar a dintre del chat, poden banejar persones. Llavors aquesta ajuda la pots tenir gràcies als moderadors, sí. També, no, deia que els que t'estan seguint des del començament del teu canal o del teu streaming, el que veuen és com vas creixent com a streamer, com et vas professionalitzant i com allò que un dia són moltes errades i moltes cagades en directe i posar-te vermella, no? I no saber on mirar o no saber què fer, al cap del temps és cada vegada més professional i més entretingut, no? Més si és una cosa que fas cada setmana o més d'una vegada per setmana. I a més tu mateix també veus, no?, com vas evolucionant. Jo miro els streams que munto ara comparat amb els streams que muntava al principi i no tenen res a veure. Però res a veure. Al final vas millorant, no? I també agafes inspiració de companys i, bueno, entre tots t'acabes ajudant, si alguna cosa no saps. Molt cert. Doncs, per una banda està això, aquest llenguatge espontani, directe, molt directe, jo diria, massa transparent a vegades, no? Que et deixa en calces davant de tothom, a un llenguatge que és totalment al contrari, que és YouTube, no? Sí. Vas fer una transició, o bueno, ara ho portes en paral·lel, no? No has deixat una cosa per fer l'altra. No. En YouTube, tot i que a YouTube també es poden fer directes, no? Però el Twitch és com un ecosistema que està ja preparat pel directe. El YouTube és que tu edites tot i tu fas tu tot. A poc i amb bona lletra, no? Sí. Com ha sigut aquest salt d'un llenguatge a l'altre per tu? Un incís. Al final et quedes on hi ha la comunitat, no? Llavors, jo no faria directes a YouTube perquè la meva comunitat no està a YouTube, la meva comunitat està a Twitch. Llavors, per mi són dues coses molt diferents. Per mi Twitch és el meu lloc de fer directes i de tenir una interacció directa amb el públic, i YouTube doncs és on te poso els vídeos macos, els vídeos que m'he treballat. Clar, jo quan munto un vídeo de YouTube plantejo el tema, investigo sobre el tema, em faig un resum, m'aprenc una mica el resum, gravo, edito. Llavors és molt diferent, però cada cosa té la seva part interessant. YouTube a mi també m'agrada, estic començant ara, és molt diferent i tu has d'agafar molta més calma, amb molta més calma YouTube.
el creixement és molt més lent comparat amb Twitch i el reach que pots tenir sembla més gros, però dintre el que és YouTube és petit. Llavors tu has d'agafar amb calma i és el que et deia abans. A mi, que 5, 10, 15, 20 persones 100 mirin el meu vídeo, ostres, i és una alegria. Però sí, a l'hora d'editar-ho és molt diferent. Tu has de currar molt més, són moltes més hores de dedicació, però ja et dic, és que a mi aquestes coses m'agraden. M'agrada editar vídeos, m'agrada preparar tots els temes, llavors, i m'ho passo superbé. Passo superbé els dos llocs. Què és el que et va picar una mica, que et va portar a obrir aquest projecte del canal de YouTube? Que ara en parlarem, si vols, també. Sí, podem parlar-ne. Doncs bueno, vaig veure que m'agrada molt Harry Potter, consumeixo molt de contingut del món màgic a YouTube i mai de la vida he trobat un canal en català. Jo no sóc una superexperta de Harry Potter, ni molt menys, però vaig dir, uah, va ser el mateix. Ningú fa el canal de Harry Potter en català, doncs el faig jo. Perquè estic segura... Ja està, et fas pionera. Una altra vegada, exacte. Estic segura que hi ha molta gent que és fan de Harry Potter i li encantaria veure aquest contingut en català i no el troba, perquè és el que em passa a mi. Buah, doncs anem a donar aquesta oportunitat a les altres persones que volen poder-lo consumir en català, de tenir-lo. Pumba, ja està a YouTube. Ara ja el tenen. I jo també ja estic satisfeta doncs, de ser la primera en crear-lo i jo també doncs, de currar-m'ho per poder-lo portar a la gent. Molt bé, molt bé. A l'hora de preparar-te per fer vídeos de YouTube, a l'hora de muntar, tu deies de pensar el tema, no? Fas un esbós del que parlaràs i tot això. Et porta molt de... Tens molta feina de documentació al darrere? Depèn del tema. Hi ha temes que porto millor, hi ha temes que porto pitjor, hi ha temes que es poden extendre molt. Llavors, depèn del tema que estiguem tractant. Normalment, jo crec que preparar l'esbós de tot el que diré al vídeo em porta uns 3/4 d'hora, 1 hora. Gravar, normalment se'm fa bastant ràpid. En uns 30-40 minuts tinc el vídeo gravat. I després el que sí que em porta més temps és editar. Editar el vídeo sí que em porta unes 2 hores o així, normalment. Perquè clar, a vegades he de canviar les tonalitats del vídeo, he d'afegir sons, he de retallar, he de posar transicions... I bueno, després no, tot el que comporta també fer clips del vídeo que he gravat, tornar-los a editar per poder-los penjar a Twitter, per fer la promoció... Sí, porta feina, però és gratificant. És gratificant veure doncs, després la bona rebuda que tenen els vídeos i els bons comentaris de la gent. M'has dit que és un canal molt jove, no? Sí. I ara mateix estem en un moment molt preliminar. Què has percebut d'aquest canal? Com ha sigut la rebuda? A veure, el canal té 2 setmanes ara mateix. Aquest diumenge a les 8 de la tarda hi haurà el tercer vídeo penjat al canal. Es diu Harry Potter en català, a YouTube, tal qual. Espera, ara no sé què m'havies preguntat. No, que com ha sigut la rebuda en aquest temps, que ja sé que és aviat, no?, per analitzar quin és el comportament del canal, no?, dins de la comunitat, perquè és molt jove encara. Però quina ha sigut la rebuda que has trobat de primeres? La rebuda ha sigut... No sé, comentaris o gent que parla en xarxes socials... La rebuda ha sigut molt i molt bona, la veritat, ha sigut molt i molt bona. Jo sabia que, tot i tinguent un tuit de 800 vots amb 16.000 persones que havien interactuat, jo sabia que el canal no seria així, no? Sabia que el canal després tindria números més petits, però això és normal perquè, clar, la gent interactua amb el teu tuit, però després o no et segueix o no veu el que has preparat, però tot i així ha tingut molt bona rebuda. He rebut comentaris supermacos, molta gent donant-me ànims, dient-me que continués endavant, que els encantaven els meus vídeos. Llavors estic molt contenta. Sí que he rebut algun comentari d'algú dient-me jajaja, lo haces en català, i rient-se'n del fet de que ho estava fent en català, però bueno, sempre et pots trobar comentaris així, llavors cap problema. El 99% dels comentaris han sigut positius
I seguiré penjant vídeos fins que pugui. Si veig que un dia ja no em donen les hores, després potser m'hauré de plantejar de deixar-ho, però espero que no, perquè m'ho passo molt i molt bé, ho disfruto moltíssim. Sí, no, és el que diu, si li pots dedicar un temps, doncs mira, sempre tindràs... I el que deies al començament, quan tu puguis, si en comptes de fer un vídeo cada setmana, no sé, m'ho invento, ho fas cada 2 mesos, o si un mes no has pogut, doncs mira, quan es pugui. Jo crec que el bo que tenen aquestes plataformes és que t'adaptes tu al teu ritme de vida, no? Sí. I la teva comunitat doncs ja la va rebent quan ho tingui, no? Si estan subscrits o si et segueixen en xarxes socials. Exacte, sí. I tant, la gent al final, les xarxes socials ho són tot. Twitter, sobretot. Tens més llibertat de creació. Per poder promocionar tot això. I és el bo de que, exacte, que ho pots fer en aquestes plataformes, que tens llibertat de creació, i el més important és que és un hobby. Llavors no estic lligada ni obligada a fer contingut cada setmana. T'anava a preguntar durant un moment, he pensat preguntar-te pels haters, per si tenies, però saps què? Que passo, perquè moltes vegades entro a un vídeo o a qualsevol contingut i la gent ja està fent el seu discurs que ha fet en el seu guió, que li ha quedat molt bé, i sempre fiquen la falca de ara diré això i us tirareu a sobre i em direu que no sé què, quan en realitat moltes vegades aquest vídeo té un 1% de dislikes i té potser 5 comentaris de 250 comentaris que han sigut dolents i moltes vegades se'ls està donant un altaveu innecessari. Per tant no et preguntaré per això, si tu vols dir alguna cosa ja saps que tens el micro obert, però jo no et preguntaré per això. No, és que els haters quan el pitjor que els hi pots fer és ignorar-los. Llavors és el que s'ha de fer, perquè no ho suporten, ignorar-los. A vegades sí que t'hi acabes tornant i així, però bueno, al final t'has de quedar amb la gent que realment li agrada el teu vídeo, i en el meu cas em sembla que el 90% de... Bueno, el 90 no, de moment he tingut un 99% de bones crítiques. Llavors, això és amb el que t'has de quedar, amb el 99% i no amb l'1% que et ve dir 4 tonteries perquè... no sé, perquè se li han creuat els cables, perquè està avorrit, o perquè enveja que tu hagis tingut el valor de fer el contingut i ells no el fan. Els comentaris que tu reps t'estan animant a seguir endavant? Totalment, 100%. Els comentaris de YouTube, veure com la gent interactua, em diu coses a través dels comentaris, i això és gratificant, veure els likes, veure com la gent també em deixa comentaris per Twitter, veure com molta gent ha conegut el meu canal de Twitch gràcies al canal de Harry Potter. Increïble. Ah, molt bé. El tema Harry Potter, a més, en el públic de parla catalana, en general, és un tema que és, no sé, que ens toca molt. Jo crec que és molt bonic i en part controvertit, no? Tu vas ser conscient a l'època que es van estrenar les pel·lícules de Harry Potter de la polèmica que hi va haver amb el doblatge en català? Clar, és que jo, quan va sortir la primera pel·lícula de Harry Potter, jo tenia 4 o 5 anys. Llavors, no vaig tenir gaire relació jo amb Harry Potter fins que vaig arribar a finals de primària. Jo vaig anar a veure la primera pel·lícula de Harry Potter, que era la tercera, i, ostres, ara no et sabria dir exactament quants anys tenia, però podem tenir 10. Carai, vas començar fort, Sí. Encara recordo, com estava sentada al cinema i la tia Marge volava pels aires. Ho recordaré tota la vida. Tota la vida ho recordaré. Amb el meu pare sentada a la meva esquerra i la meva mare sentada a la dreta. Sí, llavors no vaig veure gaire la polèmica aquesta amb el català perquè ja et dic, era molt petita i no ho recordo. Només sé que les pel·lis em van encantar. Molt bé. No, sí, què va passar? Jo recordo que fins i tot va sortir a programes... Hi havia un programa paròdia molt conegut a la tele espanyola que era El Informal, que feien doblatges fan-dub i feia molta paròdia, però és que fins i tot la Generalitat, que en aquell moment la presidia el Jordi Pujol, s'hi va ficar de ple, no? Perquè la primera pel·lícula no es va voler doblar al català,
la Warner no estava gaire per la... No volien.